no és una camisa o uns simples pantalons. És el primer que veuen de tu, el teu símbol d'identitat, la teva bandera diària. Quan la fas teva, no importa el preu ni la marca. El seu color, forma i aspecte et defineixen. La teva roba, ets tu. Per això, ara Norit té un detergent per mantenir tota la roba com a tu t'agrada. Norit Diario. Llarga vida a la roba.